El que farem és treballar els conceptes claus de què és un grup, un agrupament i el grup matrícula. Que el grup matrícula ens el trobem també quan gestionem els grups. També és un grup, d'acord? Però després entrarem en aquestes tres diferències que són importants a l'hora d'entendre, no, el concepte de gestió a l'aula dels grups. Què més? En el punt 2 tractarem la creació de grups com manuals, que és el que el docent, no, fa, i el triagrup. La diferència és, així ràpidament, és el primer manual, el docent escolleix els que composaran el grup, els membres, i els crea, i en l'altre, els alumnes, doncs, participen més i, doncs, poden escollir segons els seus interessos, de la temàtica o perquè se senten millor en un grup de treball, doncs, el grup que volen pertànyer. Després entrarem en aquestes dues formes de poder crear grups. Què més? En el punt 3, vincular una activitat amb un grup, per exemple, la tasca, que és la que veurem. També el taller també es pot fer, també teniu el fòrum, treballar per grups, d'acord? Però aquí us ensenyem la tasca i què més? L'avaluarem. Com després de que els alumnes trameten una tasca, com el docent, no, avalua aquesta tasca, els beneficis que té quan, per exemple, treballes en grup. Ja veureu que és molt senzill i és molt útil. Les restriccions o personalització d'accés per grups, una forma no més amable de dir-ho, i el punt 6, el mode grups a l'aula virtual, que és una altra opció que podem afegir a el que seria tota l'aula virtual. Quines opcions ens donarà? Doncs beneficis d'aquest mode de grups de l'aula virtual és també podem treballar a través del fòrum, que abans ho hem dit que també el fòrum com una activitat en grups també la podem fer. I també les qualificacions, veure-les segons un filtratge de, doncs, grup matrícula matí o tarda, no? Imaginem, cadascú s'ho ha de fer amb el seu context particular, no? Però grup matí o tarda, o si tenim laboratoris i volem anar a veure, no, només les qualificacions d'aquell grup concret, o afegir, no, perquè tenim un element de qualificador i només volem qualificar en aquells. I també podem filtrar els participants, només els que nosaltres com ens tenim docència, no? Pues, si fas grup de tarda, pues, vull mirar només els alumnes de tarda o els grups que he creat jo manualment. Crec que és una utilitat molt útil, no? Diríem, perquè us permet, bueno, el filtratge. Això ho veurem cap al final, d'acord? Doncs aquests 7 punts. Anem a començar, d'acord? I què són, l'hem dit al primer punt, no? Què són els grups? Tindríem aquí, vaig a fer-ho més gran, els grups, no? Principalment, un grup què és? Aquí, com podeu veure, tenim la gran diferència, no? Grup magistral, que abans hem dit que diríem grup de matrícula, i els grups en aquesta banda, que nosaltres creem manualment, no? Podem crear, per exemple, aquí, 3 grups i nosaltres afegim els alumnes segons el nostre criteri, no? En aquest exemple, perquè podria ser laboratori 1, laboratori 2 o laboratori 3, per poder treballar, o grup 1, grup 2 i grup 3, el que sigui. La diferència amb el grup magistral, grup 1 o magistral, grup 2, que normalment és com us ho trobeu, no, a la llista de participants, és que aquests venen donats per defecte, per la matrícula. Aquests no es poden tocar, vale? Ni es poden modificar. És a dir, no podem treballar ni hauríem de treballar sobre aquests. Per què? Perquè totes les modificacions que nosaltres fàcim en aquests grups, a la nit, a la sincronització, tornarien a estar per defecte. Llavors, aquests els trobarem, que després ho veureu en els grups, però no els tocarem, vale? Nosaltres el que utilitzarem és crear-ne de nous. Com poden ser útils? Doncs ens seran útils posteriorment, com ho veureu, doncs, si volem fer restriccions d'accés, doncs, perquè com a professors treballem un tema i en aquest tema, doncs, només estaran els grups de classe magistral 1 i en l'altre els del 2. O, per exemple, volem crear grups a través d'aquests grups, no, de la magistral, però mai tocar els integrants dels grups d'aquí i deslligar-los, val? No. Això és interessant que ho tinguem clar per separar, ja que ens ho trobem quan ara després ho veureu allà en els grups. Què més? Els agrupaments. Important saber el concepte d'agrupaments. Aquí veieu que teníem els 3 grups que abans heu vist, no? Grup 1, grup 2, grup 3. Quan creem aquests 3 grups, que fan aquest exemple, els hem d'organitzar, no, amb un context que és l'agrupament.
Per exemple, podríem fer un agrupament que es digués laboratori 1, no? I a dintre ficaríem els grups que pertanyen a aquest agrupament. Doncs el grup 1, el 2 i el 3. Per què hem d'agrupar-los? Perquè per després relacionar-los, com veieu aquí, amb una tasca en grup, no podem dir grup 1, grup 2, grup 3 o grup 6. Hem de dir en quin agrupament volem treballar. Com nosaltres hem fet un agrupament que es diu laboratori 1, doncs enllaçarem que l'agrupament laboratori 1, on hi haurà el grup 1, com veieu aquí, el 2 i el 3, que seran els que podran treballar en aquesta tasca que hem creat. I això es replica amb, doncs, amb els altres exemples que hem dit, no? Doncs si vols treballar al fòrum o si vols treballar al taller, per exemple. Però aquí avui us ensenyarem amb la tasca, que és la més habitual que s'utilitza. Llavors, concepte clars, sempre que hàgim de fer una activitat per grups, va, i volem crear els grups, sempre haurem de fer un agrupament, els haurem d'agrupar. I a través de l'agrupament serà el que podem enllaçar en la tasca. D'acord? Aquí teniu algun dubte sobre aquest concepte d'agrupaments i grups? Tot clar? Vale. Si no diu res, jo preguntaré per anar parant. Entenc que segueixo, d'acord? Tot clar, has dit. Vale, gràcies, Tarek. No he preguntat xat tampoc. Vale. Què més? Seguim. L'últim. Quines maneres podem nosaltres, com a docents, crear grups? Doncs podem crear com principalment actiu el docent i els estudiants, no? Ho hem dividit en dos agents, diguéssim. Tot i que aquí també el docent, evidentment, com a docent de l'aula també gestiona, no? Però com a docent tenim l'opció 1, que és manual, no? Creem, vull només dos grups. Jo creo grup 1 i fico els integrants dels grups on anirem del grup 1. Creo grup 2 i el mateix. Però també ho podem fer de forma automàtica, que ara després veurem què és. Però si tinc molts alumnes, doncs no aniré creant grup 1, 2, 3, 4, 5, 6 i després distribuint, entrant a cada grup, ficant els alumnes. Puc fer que de manera automàtica es creïn, no? Donant una sèrie de premisses i ens facilita molt la vida perquè i automàticament ens apareixen els alumnes perquè volem distribuir, imagineu, fer molts laboratoris, que ara després ho farem la prova. Doncs seria una de les maneres. Manual, per alguna cosa concret, si tenim pocs alumnes i ens interessa, ho podem gestionar perfecte. I, per exemple, ara un exemple que m'acut és si ets professor de treballs de final de grau i tens 5 alumnes o 6, saps quins són? Doncs l'opció manual és la més pràctica, no? Crees el grup de teves tutories i te fiques els teus alumnes. Però ja quan tenim molts alumnes, que podem tenir matí, tarda, tot afegit i volem fer grups de laboratori, doncs hem de tirar per automàtic, val? Llavors tenim l'altre, no? Les de gent altra implica que seria els alumnes a través de l'activitat tria grup, que també després la veurem. En aquí sí que com a docents hem de fer unes accions prèvies perquè això funcioni, però els principals actors són ells, no? Els protagonistes, perquè ells poden decidir, no? En quin grup volen pertànyer. I també té una part més motivadora perquè l'alumne, a través dels seus interessos, com ens hem dit, o sigui per la temàtica o per afinitats, els criteris que vosaltres establiu en el context de la vostra activitat, doncs ells s'afegeixen. En aquí, com veieu, nosaltres el que faríem en aquest triar grup, en aquest mode, no? Crearíem grup 1, 2, 3 i 4, buits, vale? I els alumnes escollirien en quin grup volen pertànyer. Per exemple, en aquest, doncs, ja veiem que hi ha un alumne. En aquí n'hi haurien dos, en aquest 4 i en aquest encara està 8, no? Podem establir també criteris com perquè hi hagi un grup i se creï mínim han d'haver dues persones i màxim tres, perquè no se n'avagin tothom en un grup i uns altres se quedin menys, no? I si es queda 8, doncs s'elimina aquest grup. Doncs aquesta és una forma. Nosaltres crearem grups amb un agrupament, buits, no afegirem alumnes i ells decidiran segons doncs, temàtica o hores de laboratori, el que vosaltres creieu. Sempre intenteu adaptar-vos al vostre exemple. I la següent forma, manera de fer, és que nosaltres no creem els grups, els faran ells mateixos. Què haurem de fer? Mireu, l'agrupament. Això que veieu aquí en el fons representaria l'agrupament. Nosaltres faríem un agrupament i, doncs, per exemple, activitat portafoli, d'acord? I deixem que ells facin, se fiquin el nom del grup
que se l'inventa, i a la vegada també fiquen els integrants. Doncs és això. Aquí veieu que hi ha els quatre alumnes i tenim ja que un alumne ha creat el seu grup i s'ha afegit. I en aquí ja tenim el grup 2, no? Que són dos. En aquests també podríem fer o anar-se'n en aquest, per exemple, o crear-ne un de nou. I aquí també li demanem, podem deixar que faci una descripció del seu grup, que fiquin el nom, val? És més, encara més participatiu. Deixem que els alumnes facin una miqueta més. Llavors, en resum, el que tenim són principalment dues formes. Nosaltres, com a docents, fem els grups i establim els criteris i tant, fins i tot les persones que han d'integrar-ho. I de l'altra forma, els alumnes doncs, tenen més flexibilitat i els deixem més que decideixin. Això, doncs, bueno, segons en quin punt vosaltres ho veieu, doncs ho utilitzeu d'una forma o en l'altra. Molt bé, anem a seguir. Ara anem a veure tot això, no? Com es fa? Doncs per crear grups, quan estem aquí a una aula, el que hem d'anar és aquí a participants. Jo l'obriré aquí a la dreta per no perdre l'aula de vista. I quan estem aquí als grups participants, vale? El que veiem és que podem entrar aquí a l'engranatge, d'acord? I anar a grups. Vale? Vale, aquí tenim, veieu, grup magistral 1, grup magistral 2, que és normalment el que us trobaríeu vosaltres. Aquí ara mateix, vale? Vale. Llavors aquí tenim grup projecte 1, jo ja n'he creat algun, val? Per demostra, perquè després ensenyarem com es va una tasca, i ja han fet la tramesa els alumnes i com funciona, vale? L'avaluació i tot. Què fem? Que volem crear un sol grup? Doncs podem anar aquí a crear grup, vale? I després aquí crear grups automàticament. En aquest apartat de la dreta, agrupaments, trobeu els agrupaments, doncs matrícula, vale? Els grups, aquí, els que estan aquí vinculats en aquest agrupament, com abans hem dit, o per exemple aquí que diu projecte grup assignatura, que és el nom de l'agrupament, i tenim grup projecte 1, grup projecte 2, grup projecte 3, perquè ja els hem vinculat, i això serà el que vincularem a l'activitat. I aquí el resum el que fa és que ens diu doncs, els alumnes que pertanyen a aquest grup concret, no? Fa una mica de resum. Tornem a grups, d'acord? I anem a crear. Que volem crear un grup només, cliquem aquí a crear grups, he anat una mica ràpid, tornem a veure aquí, cliquem i se'ns obre aquestes possibilitats. Nom del grup, ficaré jo, prova, grup manual, val? Perquè així sàpiguem. Important ficar noms quan estigueu a l'aula, a la vostra assignatura, que us puguin després ser útils per relacionar amb l'activitat, perquè si no, després costa una miqueta més. Creem el grup, baixem cap aquí, i els activo la missatgeria en grup sempre, i deso els canvis. Ara que tinc grup, prova grup manual, hi ha 0 alumnes, el que he de fer és afegir alumnes. Com que el tinc seleccionat, que veieu en gris, afegeixo o suprimeixo alumnes, i aquí em surt la llista dels alumnes que tinc a l'aula, no? Els que podrien ser. I ara agafo i dic, doncs mira, el 1, no? Se me selecciona i em surt l'opció afegeix, i el passo al grup aquest. I també afegiré el de l'alumne 6, d'acord? Que ja hi ha acabat, ja està, és així, el grup ja està bé. El que faig és clicar aquí, torna a grups, ja s'ha desat aquí automàticament, d'acord? I ara veureu que ja me surt un numeret, 2. Què vol dir? Que hi ha 2 alumnes. Si vaig a resum, aquí el grup que he creat, vale? Doncs estan aquests alumnes. Aquí em fiquen cap agrupament perquè encara no l'hem vinculat, val? Molt bé, tornem aquí a grups. Ja heu vist la forma manual, que és molt senzilleta. Ara anem a crear un grup automàticament. Clicaríem aquí, per aquells casos que hem dit que tenim molts alumnes, i ara veieu que ens surten moltes més opcions i uns criteris. I hem d'anar dient a veure què volem. Mireu, aquí ens deixa que establim una regla perquè es creïn automàticament amb un nom. Si feu aquí, cliqueu a l'interrogant, ja us ho explica. Si fas fiquem l'arroba, vale? Ens sortirà el A, B, C, D i amb l'asterisc amb números. Val? Deixarem, per exemple, amb l'arroba. I ficarem grup, laboratori, tori.
deixo la roba, d'acord? I ens diu, com vols crear els grups automàticament? Basats en què? En nombre de grups, perquè sabem quants ens poden sortir, o per membres de, per grup. Si jo, per exemple, dic, no sé ara quants me'n sortiran, però vull que n'hi hagin, o sigui, tres, no? Per exemple, jo aquí ne tinc poquets, el que li faré és que li diré que siguin dos, va? Perquè ens surti i ho veiem. I activo la missatgeria en grup, llavors me diu membre del rol, això ho deixem igual, d'acord? I d'on els volem que els agafi? Si tinguéssim agrupaments, si ja tinguéssim agrupaments creats i volguéssim fer subgrups d'aquells grups que tenim, doncs aquí podríem seleccionar, d'acord? Aquí, quan vosaltres aneu provant, ja veureu. Però ara el que volem és que ens els agafi de l'aula, vale? Llavors, aquí assignar membres, vale? Li diríem que, quin criteri, aleatòriament, per nom o cognom, per ID, ho podem provar aleatòriament. Un cop estem aquí, també podem ficar, que també és molt interessant aquest de impedeix que el darrer grup sigui massa petit i el distribueix, perquè potser, com que no ho sabem exactament quants ens poden sortir, doncs si cliquem aquí, a més de que se quedi una persona o dos, els distribueix i està prou bé. Ho farem així, en el meu cas no passarà, llavors anem a agrupament. I ja des d'aquesta pantalla, a diferència abans que hem fet grup manual, que no ens ha creat l'agrupament i teníem que anar a l'agrupament, ja ens diu, si volem, enviar-ho en algun agrupament o crear un de nou. Nosaltres li diem, creem un de nou. I ficaré que se dirà laboratoris. Laboratoris. Aquí, laboratoris. Així. El que deia abans, és molt interessant que fiqueu noms de l'agrupament que siguin fàcils a l'hora de recordar vosaltres en quina tasca té a veure, perquè després serà l'agrupament el que relacionareu amb la tasca. Doncs si fiqueu grups i no especifiqueu, si en teniu molts, potser us costarà més, no? I és més fàcil ficar el nom. Vale, un cop hem ficat això, podem previsualitzar. Fem aquí i a veure què ens ha fet. I podeu veure, si baixem, que ens ha creat tres laboratoris, A, B, C, perquè hem ficat les robes. Si haguéssim ficat l'asterisc, ens sortirien en números. I ens les ha distribuït. Que t'agrada la distribució que ha fet? Doncs feu tramet i si no, doncs canceleu i torneu a fins que us surti com vosaltres voleu. Podeu anar provant. El bo és això, que no passa res, podeu provar, previsualitzar sempre i fins que us agradi la distribució, no? Nosaltres, com ja ens sembla bé, tramet. I ara aquí veieu, tenim A, B i C, el laboratori aquest d'aquí, i si anem aquí, agrupaments, veurem també que hem ficat laboratoris i els grups que pertanyen, i el mateix en el resum. Si aneu aquí, aquí veureu que l'agrupament que es diu laboratoris té el laboratori A, el B i el C i els alumnes. Molt bé, ara tenim, diguéssim que ja hem après les dues maneres, d'acord? Vaig a fer també, en el punt quan hem fet el grup manual, no us he ensenyat a crear l'agrupament directe, vale? Hem creat aquest prova grup manual. Pues, en aquest cas, què fem? Anem aquí a agrupaments, i creem un agrupament, vale? I aquí ficarem agrupament manual. Vale? Agrupament manual. I desem els canvis. El mateix, ficar un nom que relacioni l'activitat. Ara tenim agrupament manual i em diu que no hi ha cap grup. I jo li vull afegir aquest que he fet jo manual, no? Anem aquí al símbol de la icona d'un usuari i ens surten tots els grups que tenim aquí a l'aula. Anem aquí a prova de grup manual i l'afegim al nostre agrupament. Aquí apareix i tornem a grups i ja està. Si anem al resum, veureu que aquí al projecte hauríem d'actualitzar. A veure si el veig. Aquí, agrupament manual i ja està el grup que hem fet, no? Prova de grup manual. És a dir, les dues diferències, crear el grup nosaltres perquè podem assumir-ho i molt pocs alumnes, per exemple, en el cas que he comentat, no? Perquè tenim alumnes tutoritzats o... Bueno, ho podem fer, doncs creem el grup aquí i després anem a agrupaments i l'enllacem. Que en tenim moltíssims i volem automatitzar, com l'exemple de laboratoris, anem aquí a crear grups i des d'aquesta pantalla mateixa ja creem automàticament l'agrupament i ens quedarà fet. Va? Ara tenim això.
Quines opcions tenim més? Hem dit, tenim la que nosaltres creem i les que el tria grup, no? En què l'alumne doncs, escull segons el seu propi criteri. Si tornem aquí a l'aula, no abandonarem aquesta pàgina perquè ara us ensenyaré. Què veureu? Aquí, el tria grup, vale? És aquesta icona. Vaig activar l'edició. Això ho faig així petitonet, vale. Activa l'edició. Aquí. I baixo cap a baix i veureu qui estava. Val? Que això ho trobeu clicant a fer una activitat o recurs i aquí està el tria grup. Vale? Aquí, activitats podeu filtrar i el trobeu aquí sense cap problema. Molt bé, com que ja la tenim, aquesta l'anem a veure. Si fem clic, l'obrir aquí aquesta pestanyeta, què és el que veuríem aquí? Principalment veuríem que jo ja havia fet, no?, el grup 1 del projecte 1, del 2 i el 3, els he deixat buits, no he afegit alumnes i he deixat que ells escolleixin el grup que volen pertànyer. I ara farem una prova perquè ho veieu. El Tare té l'usuari, l'alumne l'1, crec, llavors ara ell entrarà i quan m'avisi, doncs apareixerà aquí el grup que vulgui, perquè veieu com funciona. Quan me diguis Tarek. Ja està, Judit. Vale, doncs ara actualitzarem i el que veurem és que... Espera, què és? Ah, així, ja està. Ha aparegut aquí. S'ha afegit al grup 2, d'acord? I és una forma, bueno, de... És més democràtica en aquest sentit, no? Llavors, com se gestiona, no?, el tria grup d'aquesta manera? Si anem a mirar els paràmetres d'aquí, el que trobareu i que és molt important, el primer és les dates. Clar, és important acotar els dies en els que es deixa que els alumnes escolleixin perquè si no ho tanquem, sempre podran estar modificant. I si, per exemple, aquest grup de projecte el vinculem a una tasca i són canviants, ens donarà problemes. Llavors, sempre es recomana doncs, afegir o se sobre a partir del dia 4 fins al dia 7. ¿Vale? Aquesta data és perquè és orientativa perquè veieu aquí ara mateix. No? I poguessin fer, ficar molt una descripció perquè tinguin clar què tenen fins tal dia. ¿Vale? I a baix, veieu, torna a passar el que deia dels agrupaments. Ens demana des de quin agrupament voldrem, no?, treballar, que hi ha els grups. Com que ja havia creat els grups i l'agrupament, li dic, me surten aquí tots les opcions que tenim, totes les de l'aula, però com que hem ficat un nom que ja m'ajuda a saber quin és, doncs escolleixo projecte, grup, assignatura. I què més ens demana? Mínims, quants membres vull que mínim siguin? No? Doncs dos, perquè es constitueixi el grup, perquè no passi que quedi un, per exemple, no? Només amb un grup, que ja no seria un grup. Ficat dos i també ens demana el màxim. En aquest cas, li he ficat dos. Clar, jo m'ho he fet així perquè tenia pocs alumnes, però vosaltres doncs, ho podeu mirar, doncs, no sé, doncs, 5 alumnes màxim i un mínim de 3, depenent la vostra distribució. I aquí què diu? Màxim de grups en el que pot estar l'alumne? Doncs un, no? Perquè si fiquéssim dos, vol dir que podria estar simultàniament amb un altre. Per defecte, ja et ve l'1. I aquí sota hi ha uns checks que també, sense tocar més, tal com està configurat ara, és que els participants els donem permís a que es puguin unir al grup, com ha fet el company Altare, l'alumne 1 s'ha afegit en aquell grup, i també pot abandonar. És a dir, l'alumne entre el dia 4 i el dia 7 pot escollir grup. Un dia pot ser el grup 2, però després pel que sigui no li interessa, no?, aquell grup, per la temàtica, altres qüestions. Què fa? Abandona el grup. Però quan s'assoleixi la data de tancament, en el grup que estigui ja se quedarà, no podrà modificar. D'acord? Un cop hem fet això, desem i tornem. L'altra opció era la de que els alumnes creaven els seus propis grups. Ara us ensenyaré com se fa aquesta opció i l'altra, ¿vale?, la de que els alumnes poden crear. Com sempre, aquí anirem al tema. Recordeu tenir activada l'edició. Primer hem d'anar als grups. Llavors, com que volem que els alumnes els hi proporcionem uns grups, però volem que ells s'afegeixin al que volem, doncs farem. Jo, com que ja tinc... Vale, mira, farem agrupaments. Anirem a... Perdoneu, anirem a crear grups automàticament perquè ho torneu a veure.
Li ficaré grups, tria grup, espera, canviaré aquí, ficaré un nom, ficaré tria grups, prova. I li deixaré la roba perquè em torni a fer el ABC, va? I li diré que em creï nombre de grups, clar, en aquest sí que vull grups, i li diré que em faci tres grups. Tres. Missatgeria activa, rol estudiant, vale. Vale. Selecciona membres d'un grup, vale, cap, i assigna membres en aquí que teníem aleatòriament, com heu vist, aquí que ficarem grups buits perquè no volem els grups, perquè han de ser ells que s'han d'afegir. Vale? Ficarem que no s'assigni ningú. Anirem aquí, agrupament, i li crearem un agrupament que se, jo li diré triar grups aquí. Aquí, ara sí, prova. Val. Copio i enganxo. I fem una previsualització. Veureu, si tot va bé, és que m'ha sortit ABC, però no m'ha ficat alumnes i em sembla bé. Li trameto. Perfecte. Ara ja tinc els grups buits. Me'n vaig aquí a l'assignatura, a l'inici, i en aquí baix faré aquí, afegeix un actitud en recurs, menys aquí activitat si voleu, cliquem tria grup, ficaré el mateix títol i les dates, el que dèiem, no? Si avui som dia 8, ficarem que puguin des de les 10 i que tenen fins al dia 12, val? Per poder fer. Em torna a dir, agrupament des d'on se triarà el triagrup, els grups, no? Quin era el que havíem fet? Tria, grups, prova. Va? Perquè me surtin aquells que havíem creat els tres. El mateix, si vull que mínim siguin dos, perquè sigui un grup, i màxim de membres, tres. D'acord? El mateix, l'estudiant només pot estar en un grup, unir-se a grups i abandonar entre aquestes dates. Està tot bé. Bueno, aquí hauríem de ficar una descripció del per què, no? De per què han de triar aquest grup i recordar-li les dates. I desem els canvis i visualitzem. Veieu? Ara, a mi el que avisa, i ells també els avisa, que aquesta activitat tanca el dia 12. O sigui, sempre al final recordatori. Ara, si ho veiem, el Tare, si vols, pots entrar. Ell escollirà amb l'alumne 1 doncs un grup en el que vol participar, d'acord? Quan ho tinguis ens avises i així ho veurem. Ja veureu que us va sortint aquí el comptador. Ells també ho veuen i es van escollint segons els seus interessos. Ja estaria, Judit. Vale. Tornem a refrescar la pàgina i veieu, ja m'ha aparegut un alumne, anem veient. D'acord? I els altres alumnes entraran i mateix i podran escollir triar el grup aquest, com ho esteu veient ara mateix. És la mateixa forma de la pantalla. Moltes gràcies, Tare. I ara farem la versió de que l'alumne també aquí haurà de crear doncs, el grup directament, el nom, i també afegir-se. Molt bé. Com es fa això? Tornem al tema 1, deixaré aquí preparat. Anem a grups. I aquí, com que no necessitem grups, només necessitem un agrupament perquè aquests grups que crearan els alumnes vagin endreçats, no? En aquest agrupament. Doncs anem aquí a agrupaments i crearem aquest agrupament. I ens ficarem prova, agrupaments, tria, grup. I desem els canvis. Ja ho tenim. I com veieu aquí, no hi ha cap. Molt bé. Tornem a l'aula i afegim un altre grup. Anem aquí al triar grup i li ficarem prova, tria grups, grup, no sé, ficarem grups 2, així mateix. Tornem a habilitar la data, ficarem que pugui ja des de les 10 del matí, tornem a ficar el mateix fins al dia 12 que pugui. Important, des de quin agrupament? Doncs el que hem creat, que és prova agrupaments, tria grup. Si no, vale, perfecte. També podem dir-los que mínim doncs, que hi hagi dos i màxim tres. Però aquí
mira el que ha passat, com que deixarem que els alumnes també siguin editors, anem aquí i permetrem que crear grups als estudiants. Veieu aquest aquí? Permetre crear grups als estudiants, que abans no ho havíem fet clic. Aquesta opció ens permet dir que els estudiants poden posar nom als grups nous que ens interessa, perquè així, doncs, per exemple, ja tenim el nom del grup si és per un projecte. Poden editar la descripció, també si volem que ens descriguin on justifiquin el nom del grup o perquè han triat el que sigui. Bueno, i aquest de posar clau als grups, jo no la ficaria. És millor amb aquests de permetre crear que els estudiants fiquin el nom al grup i que puguin editar la descripció. D'acord? Desem els canvis, el mateix aquí, descriure molt bé el que li demanem als estudiants, de que han d'escollir el nom, han de fer una justificació, d'acord? I les dates, desem els canvis i visualitzem. Què trobarem aquí? Doncs que ara mateix no hi ha res. Si ara el Tarek torna amb l'alumne 1, el que veurem és que ens apareixerà que ha creat un grup. Pots crear-ne un grup de prova, entrar perquè ho vegem, si us plau? Ara mateix ho estic fent. Ara veurem com ens apareix a nosaltres i si puc aquí obriré, a veure, amb el 2, que ara no podrem. A veure. Tornem aquí. Aquí. Després ho veurem. Aniran apareixent. I llavors què passa a l'alumne? Doncs que pot crear-ne ell o anar-se'n amb un grup que ja estigui creat, perquè ja li va bé o li interessa. D'acord? Com es fa? Creant un nou grup, val? I aquí ells ficarien el nom, etcètera, etcètera. D'acord? Si canviem el rol i mirem... passa que m'ho de ficar estudiant. Ja estaria, Judit. Ah, mira, ja ha aparegut. Veieu? Què apareix? Aquest és el grup que ha creat l'estudiant, val? El nom de Cookie, val? El nom és un exemple. I si m'interessa aquest grup, m'hi afegeixo i me'n vaig en aquest grup o me n'en creï un altre, no? I clicaria aquí, ficaria, doncs, seguint l'estil del grup, aquí, doncs, molt bé, vale? I crearia el grup. Aquest és en el cas de que no m'interessés. Què m'interessa? L'he creat jo, però no vull estar en el grup. Abandono el grup, continua, i aquest s'ha quedat creat per si un altre li interessa i sí, me'n torno al el que ha creat l'alumne 1. I em diu, vols anar a aquest grup? Dic, sí. I ara ja sóc companya de l'alumne 1. Vale? Torno al meu rol normal. Llavors, recapitulant una miqueta tot, hem vist aquestes dues maneres de crear els grups, aquestes dues, la manual que hem vist d'un en un, no? En què després hem de vincular també manualment a l'agrupament, la forma automàtica per quan tenim molts alumnes, ja ho hem vist també, com se relaciona l'agrupament, que va molt bé, i aquestes dues opcions, ja heu vist que aquí donem molta llibertat als alumnes. I en aquesta, doncs, d'elecció, no? Principalment, no? Aquí proporcionarem els grups, com veieu, buits, i ells escolliran, i aquí només els hi proporcionem l'agrupament. Vosaltres heu d'escollir la que més us vagi millor, no? En cada cas, ho heu de veure vosaltres. Molt bé, ara ja tenim els grups fets, ja hem creat, i anem a una tasca. Com veieu aquí, ja tenim aquí preparada la tasca. Una tasca com es vincula? Si anem a editar els paràmetres, aquí trobo la descripció de l'activitat, les dates de venciment. Recorda que aquesta és la que et surt al calendari perquè surti i avisi els alumnes. Si anem més a baix, a paràmetres de travessa de grup, aquí ja està vinculada. Ja sortiria. Requereix agrupament. Voleu triar aquesta tasca en grup? Sí. Llavors, et fa escollir l'agrupament. En aquest cas, vam ficar projecte grup d'assignatura. D'acord? Per defecte, aquí ja hem ficat que no requereix que tots els membres envien l'activitat. Només que ho enviï un, que és la gràcia d'això, ja es replica automàticament a la resta. D'acord?
Si anem a veure com els alumnes ja han fet una entrega, veureu, cliquem activitat, aquí a la descripció de l'activitat, anem, visualitzem totes les trameses perquè m'interessa que veiem això d'aquí. I què trobeu aquí? Doncs tots els alumnes, d'acord, i veieu que el 2, vale, i el 4 són del mateix grup, grup 3, i els hi surt, vale, que un dels dos l'ha tramitat i els surt la mateixa hora i es replica la mateixa entrega, en aquest cas, i el mateix el del grup 2. I aquí el grup 1, que encara doncs, no ha fet entrega. No? Jo us volia que ho veiéssiu per com es veu. Però ara anem a avaluar. No? Normalment entrem aquí a qualificació i ens surt, per exemple, el del mirall trencat, el grup 2. Val? Aquí tenim equip. Doncs nosaltres aquí podríem agafar i dir OK, ficar aquí un comentari, vale? Aquí. També podríem subratllar el que fos, d'acord? Aquí amb el visor del qualificador. Llavors, fiquem aquí la nota, ficarem un 8. A més, tenim l'opció de ficar un comentari en text. O bé, també, aquestes dues opcions, el que podeu fer és un àudio, iniciar l'enregistrament és com un àudio de WhatsApp, perquè entenguem, màxim de 2 minuts i automàticament va cap aquí, d'acord? Si fem així la prova, permetem. Ara estic explicant això, no? I aturo i dic, ja em sembla bé, adjunto i veieu, aquí estaria. Si no estem al play, doncs seria una forma en veu de donar el feedback, no?, als alumnes. I també podeu és fer-ho amb vídeo, que seria el mateix, enregistrar. Permet també la càmera, ara m'enregistra i aturo. Adjunto l'enregistrament i aparec aquí també. I què més hi ha? La càmera, ara li puc donar el play, podria escoltar. Baixo cap aquí baix. I per defecte, aquesta nota ja li aplica les qualificacions a tot el grup sencer. És a dir, no he d'anar després grup per l'alumne per grup i dir un 8, tu també un 8. Això ja ho fa automàticament, d'acord? O sigui que això ve per defecte. Doncs puc activar si vull que se notifiqui als estudiants o no. Si dic que sí, deso els canvis i ja m'avisa doncs, que ja està, s'ha desat. Si tornem aquí a visualitzar totes les trameses, dic sí que vull sortir, què hem de trobar? Veieu? El 8. L'alumne 1 com el 5 i jo només he entrat en un. Ja li ha passat a tothom. Aquest és el gran avantatge que té el treballar en grups, no? Una tasca que et facilita molt la gestió com a docent. Doncs això seria, si després, pel que sigui, aquest no m'interessa, li puc modificar manualment. No hi hauria cap tipus de problema. Però així, des d'un principi, aniria automàticament. D'acord? Teniu algun dubte sobre aquest tema? Si no em dieu res, segueixo... De moment, pel xat no, Judit, tot molt clar. Val, gràcies, Tarek. Mira, ara ens acaba d'entrar una pregunta per xat. Sí. Te la trasllado? Sí, tant. Ens pregunten com se poden correlacionar los diferentes triagrup per evitar que un alumno esté presente en 2 triagrup a la vez. Me he encontrado varias veces que hay alumnos de diferentes triagrup que están en 2 laboratorios diferentes. Bueno, això és amb l'agrupament. Aquí, clar, la gràcia d'aquí és que quan se fan els triagrups, clar, aquí ara te trobaries que els mateixos alumnes estan, perquè és un triagrup per diferents temàtiques, no, de grups, però si voleu pel tema de laboratori, per exemple, l'agrupament, no sé, imagino, els de matins, ho podríem agafar que siguin només els alumnes de matí i el mateix de tarda. Saps? Intentar, perquè si apareixen en tots dos, agafem l'agrupament matrícula general, clar, evidentment apareixeran en tots 2 triagrups. Per això dèiem la importància de, a l'hora de crear els grups, no, gestionar molt bé l'agrupament, no? De dir, aquest agrupament només vull aquests alumnes i que només participen en aquest triagrup aquests alumnes. O també ficar restriccions, però el principal és els agrupaments. I si algú es troba, que ara tot li he donat idees, i vol... També ens podeu escriure al Suport Campus Virtual o doncs contacteu i podem mirar el cas
concret i el fem junts perquè veieu, no? Però, clar, sempre s'ha de gestionar molt bé d'agrupament, perquè si no és el que passa, que te pots trobar de que un alumne i jo mateixa puc jugar en el triagrup 1 i el 2, vale? Que jugo amb això. No sé si heu aclarit a la persona, però principalment passa per aquí, vale? Què més? Què ens tocava? Perquè no ens deixem, vale. Ja heu vist com he avaluat, ara veurem la restricció d'accés o personalització d'accés, el mode grups de l'aula, que acabarem amb això, i els beneficis aquests del mode de grup a l'aula. D'acord, els grups no només tenim aquestes opcions, no?, que hem vist de la tasca, també en tenim un altre. Aquí podeu veure que tenim una sala de Teams i estar amb una restricció de grup de 1, d'acord? Llavors, com, per exemple, per ser útil, nosaltres tenim, doncs, el que dèiem, no?, grup de matí i grup de tarda, i cada docent se fa la seva sala. Recordeu que és afegint aquí i aniríem aquí a crear un canal de Teams. Molt bé. Un cop l'hem creat, perquè no vagi tots els alumnes en aquest, per molt que hagi ficat el nom, que això és de grup de matí, què faig? Faig una restricció. Me'n vaig a editar paràmetres, sempre, els editar paràmetres. Un cop estic a editar paràmetres, veieu aquí baix que hi ha les restriccions d'accés. Baixo una miqueta més. En aquest cas, té el grup classe magistral, que era el de matí. Vale. Mireu, li trec perquè ho fem junts. Afegeix una restricció i em diu què és el que vull. No? Teniu moltes opcions per fer restriccions, però en aquest cas ens centrem en els grups o un agrupament. Ja veieu, veieu com tinc, m'interessa el grup de matí, concretament aquest grup, doncs especifico, no? Me'n vaig aquí a grup i me diu que triï quin. En aquest cas vull que només pugui accedir al de magistral 1. Selecciono i em surt, veieu l'ullet, i des dels canvis i torno a l'aula. I és com apareix la restricció. Només els que pertanyen a aquest grup podran accedir en aquesta sala. I el mateix podríem fer, per exemple, amb un PDF, en aquest recurs, no?, d'aquí, o un vídeo, veieu? Tots tenen la editar paràmetres. Anem a la restricció d'accés i el mateix, anem a afegir. I mira, aquí farem l'agrupament, que farem un agrupament millor. I els hi direm que només puguin accedir en aquest document els de laboratori, d'acord? Els alumnes de laboratori. Imagineu-vos que és un agrupament que també podíem fer d'un altre tipus, no? Aquí perquè veieu exemples. Ens interessa aquests. Desem. I tots els grups que estiguin dintre d'aquest agrupament podran accedir en aquest recurs. Deso els canvis i torno a l'aula. I veiem que aquí, on estàs, que l'he perdut, aquí, que ja es surt, no? Si no ets d'aquest grup. Una altra possibilitat també molt, molt interessant és si anem aquí al tauler d'avisos notícies, per exemple, editem els paràmetres. Ara no sé si ho tinc aquí ficat, espereu un segon, perquè a vegades ho he deixat ja preparat. Vale. Mireu que aquí ens surt aquesta possibilitat de poder enviar missatges al grup concret o al magistral, que potser el més pràctic és vull enviar un missatge als de matí i només als de matí, a la tarda, o a tots els grups, vale? A tots els participants. Si vull enviar al grup magistral 1, selecciono i afegeixo un nou tema. Fico benvinguda matí, fico el text aquí, també el mateix, pot usar un àudio, un vídeo, el que vulgui, i envio, d'acord? Envio el fòrum. Veureu que m'ha sortit aquesta icona, perquè nosaltres com a professors ho podem veure, no? Tot, els docents, podreu veure que aquest missatge està dirigit només en aquest grup. I si vull enviar-ho a tots, torno a fer el mateix. Selecciono tots els participants i envio un tema nou, un missatge, el mateix, prova tarda, no, per exemple, no sé, ara he ficat prova tarda, no? Un exemple, que fos una prova, el text que aniria aquí i envio al fòrum, i el que ara veieu aquí, que aquest sí que va dirigit a tothom, i això és superútil perquè podeu gestionar molt bé els treballs amb els alumnes, enviar missatges aclaridors, us eviteu enviar correus electrònics que a la bústia, quan escriviu pel fòrum, penseu que us arriba una còpia al correu també, en ells,
Vull dir, tot el que podeu per aquí, molt millor, perquè si no és com que teniu molta comunicació, no?, en diferents canals. És molt útil. Com se fa? Doncs aneu a editar els paràmetres i veureu aquí que hi ha les paràmetres comuns del mòdul. Aquí hem de buscar aquí, d'acord? I per defecte no et ve, vale, això, i hem de ficar, doncs, mode grups, d'acord? I podem dir, normalment ve sense grups, l'opció, que és la que, per defecte, fiquem grups separats o visible. La diferència és que si jo fico grups separats, jo només podré veure els missatges dels grups als que jo pertanyo. Per exemple, quan envia el professor a tothom o al grup que jo estic, per exemple, el del magistral 1, d'acord? No llegiré els dels altres. Si fico visible, veuré els de tots, però m'arribaran només el dels meus grups, les notificacions, d'acord? Això, decisió vostra. Jo, a mi m'agrada, per exemple, separats, perquè així no centro més en els alumnes en el que li pertoca a cadascú, no? Llavors dic l'agrupament. En aquest cas fico cap perquè m'interessa tots, m'interessa tots. Però també, si jo creés més fòrums, que sabeu que els podeu crear, també podria dir que només fos per a aquest agrupament concret. Però com que és el del general de l'aula, cap. Des els canvis i visualitzo. I és com m'apareix l'opció aquesta d'aquí dalt, que és superútil. Val? Tornem a explicar una altra coseta que també va molt bé. Ara anem a veure el mode grups a nivell de l'aula. Com es fa això? Anem aquí a l'engranatge i editem els paràmetres de l'aula. Una vegada fem clic, anirem aquí a la pantalla on quan mostrem, no?, quan està oculta l'aula i visibilitzem les qualificacions aquí a aparença. Anem aquí a l'opció de grups. Jo ho he deixat així perquè ja veieu, perquè per defecte no et ve, bueno, per defecte sense grups, així seria, no? Si fiquem que treballin per grups, és el mateix que el fòrum. Ens diu, què vols, grups separats o grups visibles? D'acord? Que jo, per exemple, veig una cosa d'un grup, tot i que no puc accedir, però, o que no, que cadascú vegi el seu. Això és, ja és opció de cadascú, no? N'hi ha que li anirà millor tenir-ho tot, visible, que tots se vegin, i això no és així, o grups separats. Jo escolleixo grups separats, però és opció vostra. I sense cap agrupament, perquè m'interessa tots, val? Treballar amb tots. Des dels canvis i fico imposa model grup, allò que heu vist imposa en model grups ho deixo que no, perquè no m'interessa que en cada activitat imposo que sigui ja per defecte treballar en grup. Si ho fiquéssim, sí. Hi ha que poden ser que sí i altres que no. I això quins beneficis ens ha aportat a l'haver fet això? Doncs, com abans hem dit, si nosaltres anem a qualificacions, obriré aquí al costat, ara ens surt l'opció de poder visualitzar els alumnes per grup. Clar, jo a vegades hem trobat docents que diuen, ostres, que tenim molts i jo només vull veure els del meu laboratori perquè doncs, vull fer una nota manual o... No? Doncs agafo i dic, doncs jo vull veure els de magistral 1 i m'apareixeran els de magistral 1. En aquest cas, ara no els tinc ficats, però, per exemple, anem a veure el de grup 1. No? Va, doncs aquí tenim l'alumne 3 i el 6, no? I aquí, doncs, només veuríem això. No tenim tanta informació. Podem filtrar, que va molt bé. I també, a participants, podem fer el mateix. És el mateix. Ens surt l'opció de filtrar. Bueno, aquí veieu que hi ha la nova opció, qualsevol, i podeu dir, doncs, per grups i escollir, no?, doncs, què voleu veure. Vale? Tornaré, per exemple, a agafar ara el grup 2 i aplico els filtres. I veieu, me surt només els alumnes aquests concrets. Llavors, aquests serien el benefici, no, que té el tenir per defecte, torno a recordar, editar paràmetres, l'activar els grups, vale? Des d'aquí. D'acord? Si són visibles, també ho podem deixar visibles, vull dir que no passa res, també és l'opció, d'acord? I volguéssim algun concret, però bueno, en principi ho deixem així perquè després tinguem totes les opcions. Val? O sigui, seria principalment fixar-se en aquest. Mode grups visibles o separats. I des dels canvis, llavors tindrem aquesta opció. Val?
I en principi, això seria tot el que és a nivell d'activitat de grups. Si anem a repassar l'índex, això de continguts que veieu així, són les activitats d'Exim-P que aquest curs tenim incorporades al campus virtual i que la setmana vinent dijous a les 10 hi haurà el webinar. Si voleu, doncs esteu més que convidats i convidades a participar i us ensenyarem doncs, com podeu integrar aquestes activitats, aquestes utilitats. No? En aquest cas és una imatge interactiva on he pogut afegir, no?, accions i quan clico doncs, es veu, bueno, és la creació de continguts interactius, no?, i recursos. Doncs bé, hem fet grups, la diferència entre grup matrícula o agrupament, recordar que no toca els grups de matrícula, sinó si necessitem per fer coses noves sempre creem el grup, i la diferència en agrupament, no?, que sempre ha d'anar lligat, els grups han d'estar organitzats en agrupaments, que podem fer un manual o utilitzant el tria grup, d'acord? Proposar a nosaltres i ficar allà els alumnes concrets o que ells escolleixin el que més els interessa. I com vinculem un grup a una tasca, ja heu vist a editar paràmetres, que és molt senzillet, hem d'escollir agrupament i com avaluem els avantatges que té, que la nota, no?, va automàticament a la resta dels companys. Les restriccions d'accés, que qualsevol recurs o activitat d'aquí és susceptible de poder fer una restricció d'accés. Ens pot ser molt útil per gestionar-nos quan compartim docència amb altres companys o per treballar en grups concrets, no? I el mode grup d'aula virtual, que ens afegeix aquesta utilitat de poder filtrar en qualificacions i participants. I el fòrum, també, que el fòrum també ens és molt útil, d'acord? En principi, això seria tot. Donar-vos les gràcies per haver vingut i haver participat aquí al webinar. Si teniu algun dubte, voleu ara obrir un micròfon o escriure pel xat, si no sé si el Tarek ha comptabilitzat, hi ha alguna pregunta més. I si no, recordar-vos que ja teniu l'enquesta, que l'heu de fer per rebre el certificat. D'acord? Així que moltes gràcies a tothom. Tenim una pregunta. Vale. Una última pregunta. Ens diuen, en el apartado de participantes, la columna de grupos aparece la clase magistral. El grupo de laboratorio, problemas, ¿existe la posibilidad de saber, por ejemplo, los alumnos que no se han apuntado al laboratorio para mandarles un mensaje? O aquí, això ho hauríeu de fer des dels grups. Veig, te'n recordeu aquí que hi ha la pantalla del resum. Vale, podríeu veure, d'acord, els alumnes, però sí que, bueno, és bastant de manual això, no? O sigui, hauríeu d'agafar aquí, per exemple, la laboratòria i sortiria, bueno, el total d'alumnes, que l'únic que després hauríeu de filtrar. No sé si ara no recordo, hauríeu de mirar si des d'aquí el triagrup es pot veure els alumnes que no han contestat, eh? Girona el fitxer, potser des d'aquí, no sé si ara no te sabria, jo penso que no. Mira l'opció de gestionar grups que tenies en la pantalla, sí, Judit. Sí, clicarem, sí, anem a clicar, sí, anem a gestionar els grups. Mira. Clar, me torna a portar la de grups. Clar, aquí clicant sí que sabem, no, els alumnes que estan i la quantitat, però que l'alumne concret que fa falta... El que podries, possiblement, és des de la llista de participants. Sí, anem aquí a participants. Et surt al costat del nom de cadascun i el que no el tingui... grup al que pertany. Exacte. El que no tingui el grup, seleccionar el xec del costat i el desplegable d'enviar el correu. Sí, també és molt bona, sí, exacte. Aneu passant, o sigui, podeu ficar que es vegin tots, també, i, per exemple, imaginem que aquest, com diu el Tare, no? El 2 i el... I el 4 no han entrat, no? Perquè aquí no li surt. Li sortiria com aquí, veieu el professor sense grup, vale? Sortiria que no té. I dius, ostres, aquests alumnes concrets no han escollit. Un cop els hem seleccionat, anem aquí i ens dona la possibilitat aquesta, no? Enviar un missatge. I ja ens obre aquí l'opció del missatge i li escriuríem. No heu escollit grup, no? Per exemple... Enviar el missatge a les dues persones i el que l'enviem és un missatge d'aquí de la missatgeria. D'acord? Que ho veuríem aquí.
si no m'equivoco. Sí. Vale? O sigui, aquesta és una de les opcions que teniu també. Bé, també es podeu baixar els llistats amb Excel i podríeu també filtrar, però trobo que aquesta opció que també comenta el Tarek és molt útil. O sigui, des d'aquí mirar, amb un cop d'ull ho veuries pel nom, el que no tingui el grup de laboratori és que no s'ha apuntat, el seleccioneu i envieu un missatge concret, els docents poden enviar. I fins i tot podeu filtrar, si per exemple un docent és de grup de matí 1, doncs filtrar per magistral 1, vale? I aplicar filtre, només veuria el seu de magistral 1 i podríeu veure qui d'aquests de magistral 1 no ha escollit el seu grup, que ara acabaríeu acotant la llista. Aquesta és una. Sí, perquè si no, potser aquí hi ha grups, no? Aquí hi ha grups, és una mica més complicat, teniu el resum, però no qui no ha estat. Molt bé. Teníem una altra pregunta que crec que l'has resolt amb el que has ensenyat ara, que era com podem, dins del llistat de participants, fer algun filtratge per agrupament. Ah, sí, el que deia abans, sí que abans ho havia ensenyat, sí, sí. Ficant el mode de grups, allò que heu ensenyat, vale? Podeu aquí, grups, també teniu altres coses, paraula claus, estat, i us sortiran tot el que teniu, tot el que teniu. I això serà molt útil pel cas de la pregunta anterior o per enviar també un missatge, veure els alumnes que teniu, sí, sí. Jo per últim añadiria a la pregunta de Maria José de què fer quan si hi ha estudiants que elegido el grupo, es muy importante poner la fecha límite hasta cuándo pueden escoger grupo, que seguro que esto ya lo haces, pero luego advertirles que a partir de ese día el que no tenga grupo se le asignará automáticamente un grupo de forma aleatoria. Claro. Si no, retardan la planificación de toda la asignatura. Totalmente, exacto. Afegint això que està dient Tare, imagina que us ha quedat dos o tres alumnes, els envio un missatge seleccionant aquí enviar, els hi dieu que els assignareu, llavors vosaltres podeu anar directament als grups i afegir-los, d'acord? Vull dir que és una manera, perquè si no, no avances en l'activitat. I com que hi ha el triagrup, hem vist que ja et demana, no?, les dates, et demanava aquí la data aquí, editar, bueno, i a ells els hi surt, o sigui, li diu que tanca el dia 12 a tal hora. Però, bueno, que podeu enviar missatges, que sempre hi ha algun despistat o despistada, però d'informació la reben. Molt bé. Alguna pregunta més? Pel xat ja no. Molt bé. Doncs moltes gràcies a totes vosaltres, que principalment, bueno, hi ha el Tarek i també el Jordi, per la vostra assistència. I ja sabeu que si teniu qualsevol dubte, ens contacteu a support.campusvirtualurb.cat i us ajudarem, doncs, això, alguna configuració del triagrup o per allò que crec que hi ha hagut una pregunta de que no escolleixin, no?, diferents triagrups i no es tapaguin en dos, d'acord? Qualsevol coseta ja està. I també teniu a la wiki la documentació també, d'acord? Doncs moltes gràcies, ens veiem a la propera, a la setmana vinent, si esteu més que convidades al DEC 5P, d'acord? Molt bé, que vagi molt bé.